primer lloc, quan ja ha fet el Vicent Ací, manifestar la sorpresa de la regidora del PP en l'última comissió. Mostrava interès en un plec sobre aquest pla. Jo mateix la vaig felicitar a l'acabar la comissió perquè vaig dir m'alegra que aquesta proposta la compartís amb tu, però es veu que al final no la compartim. Després també voldria manifestar que jo veig al contrari, veig que és una ocasió per a la Pobla Llarga que això avançara, perquè s'estudiarà cas per cas i la guarderia podrà formar part d'aquest pla i deixarà de ser un cost per a les famílies que a dia d'avui van i paguen i deixarà de ser un cost també per a l'Ajuntament perquè es farà càrrec conselleria. Hi ha que tindre clar que la guarderia municipal avui fa una funció pública perquè no la realitza conselleria i si es pot realitzar conselleria doncs ens estan dient eixe servei. L'objectiu d'aquest projecte és incrementar l'oferta de places públiques del primer cicle d'educació primària per tal de garantir la igualtat en l'accés al sistema educatiu i fer possible la conciliació de la vida familiar i laboral de molts pares i mares. Volem cobrir així una necessitat bàsica i donar idèntiques oportunitats d'accés a l'escola i a l'educació infantil. Impulsem les aules de 2 anys per motius pedagògics, amb l'objectiu de millorar la socialització i el procés d'aprenentatge. Som el territori